A finals de gener de l'any 2020, Altaia va posar en funcionament la nova cuina de l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa, un equipament que dona servei tant a les persones que hi estan ingressades i als usuaris dels diferents hospitals de dia, com als professionals de la institució. Les noves instal·lacions, que es van renovar totalment, són més àmplies i compten amb un equipament modern i adaptat a les necessitats actuals. El projecte ha suposat un important salt endavant i ha reforçat l'aposta d'Altaia per oferir una alimentació saludable i de qualitat i, alhora, extremar les mesures de seguretat alimentària. Ubicada a la planta menys 2 de l'edifici antic, la cuina disposa del doble de superfície respecte a l'anterior equipament, ja que es va passar de 800 metres quadrats als més de 1.600 actuals. Les instal·lacions compten amb espais diferenciats per portar a terme cada un dels processos. El canvi també va suposar la renovació de pràcticament la totalitat dels equipaments i la maquinària, que són d'alta productivitat, cosa que permet una activitat més eficient i segura, tant per als usuaris finals com per als professionals que hi treballen. El projecte ha inclòs la digitalització de tot el procés amb la implementació de dos nous programes informàtics. Per una banda, DietTools, que permet que els professionals de la cuina puguin interaccionar amb els d'infermeria, a més de poder portar la gestió de les dietes i fer el recompte de l'activitat. Per altra banda, TrazaTools, un programa que ajuda a gestionar la traçabilitat endavant i enrere dels aliments, tal i com marca la normativa. De cada aliment és necessari saber a quin pacient ha anat, ja que, per exemple, davant la retirada d'un article per una alerta sanitària o en cas d'una toxiinfecció alimentària, cal tenir controlat quins aliments ha ingerit cada persona. El programa també ofereix el llistat d'existències o l'inventari dels articles que es consumeixen, permetent una gestió molt acurada. El fet de disposar de cuina pròpia permet que Altaia pugui oferir un tracte més pròxim, personalitzat i immediat. A la cuina de l'hospital, el circuit dels aliments s'inicia a la zona de mercaderies. Aquí és on ja comencen els autocontrols de seguretat alimentària, comprovant l'estàndard de qualitat de les mercaderies que arriben. Seguidament, s'imprimeixen les etiquetes que es posaran a cada article per poder seguir la traçabilitat amb el suport del programa informàtic TrazaTools. Per higiene, les mercaderies es traspassen a les caixes de la pròpia cuina. Es procura que els proveïdors siguin de proximitat i cuinar amb productes de temporada. Per evitar creuaments, cada família d'aliments té la seva ubicació i, si ho requereix, la cambra frigorífica de conservació més adequada. Les noves instal·lacions disposen de diferents zones de preparació, depenent dels aliments. La zona de preparació de fruites, verdures i hortalisses, la zona d'assemblatge, la zona de preparacions de peix i la zona de carns on es fa la mise en place. A la zona de lot hi ha les preparacions a punt, a l'espera de sortir a cocció o a servei. En els despatxos és on es gestiona tot el departament. L'equip de dietètica és l'interlocutor entre cuina i infermeria i a través del programa DietTools es gestionen les peticions hospitalàries. És molt important la bona comunicació entre els serveis per tal de gestionar correctament les dietes, evitar el malbaratament alimentari i que el pacient rebi la dieta correcta. Amb les noves tecnologies, el servei avança cap a la sostenibilitat. Amb eficiència, es treballa per oferir una alimentació saludable que s'aconsegueix gràcies a programes intel·ligents, flexibles i còmodes. El servei d'emplatat és el resultat final de la feina del dia a dia, dirigida de manera especial al pacient hospitalitzat. L'utillatge que es fa servir a cuina es neteja a la plonge. Una vegada retornen els carros de plantes, procedeix al desbrossament, reciclatge i neteja al tren de rentat. A la zona interna de cafeteria es disposa d'una petita cuina d'acabats i d'una sala freda on s'elaboren els entrepans.
El menjador laboral és on cada dia es pot veure i gaudir del resultat de la feina que fan els professionals de la cuina d'Altaia. Aquí es promouen els bons hàbits alimentaris amb l'acreditació de fruita Sí, aquí sí, i amb la certificació de qualitat AMET, d'alimentació mediterrània.